A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Creu Roja Tortosa ha atès 3.400 persones durant el 2022. La meitat dels usuaris pateixen una situació d'extrema vulnerabilitat i els esforços de l'entitat es destinen sobretot a infants i gent gran. El context econòmic actual fa que moltes de les persones que s'adrecen a Creu Roja siga per cobrir necessitats bàsiques. Arrel de la pandèmia, el que ha augmentat més sobretot és el tema de la cobertura de necessitats bàsiques. Tot el que és la nivell d'alimentació i higiene, cobertura de despeses, tot el que suposa el nivell de lloguer, subministres i a nivell general de necessitats bàsiques. Aquestes dades s'han donat a conèixer durant la inauguració de la reforma de les instal·lacions de la seu de Creu Roja. L'entitat ha realitzat aquestes obres per adaptar l'activitat que realitza en l'actualitat. En aquest sentit, destaquen que això permetrà oferir un servei més pròxim a l'usuari. El fet de disposar d'aquestes instal·lacions permet fer dividir grups, poder fer atencions individualitzades en un espai en el qual permet garantir la intimitat de la persona i la seva privacitat. Un dels nous espais que s'han instal·lat és una sala polivalent, que portarà el nom d'Anna Algueró, que va morir l'agost de l'any passat. Algueró va ser membre del comitè local de Creu Roja Tortosa des del 1995. Dintre d'aquest espai hi ha aquesta sala on ens trobem, que és una sala polivalent, és una sala que serveix per fer petites reunions, que serveix per fer formacions i que portarà el nom de l'Anna Algueró. L'Anna Algueró, companya malauradament desapareguda, activista social, ja no només a Creu Roja, sinó de moltes altres coses a la ciutat de Tortosa i que entenem que es mereix un reconeixement. La inauguració de les noves instal·lacions va reunir a més d'una seixantena de persones.